Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arteriu patrocina el programa Territori. De colles geganteres n'hi ha molts municipis. Avui coneixerem els del municipi de la Garriga i per això avui ens acompanya al plató de territori la Montserrat Ventura o el Montserrat, que ets la cap de colla de la colla. És correcte, això, eh? Sí, és correcte. Quant de temps fa que ets cap de colla, Montserrat? Doncs fa tres anys, quasi bé quatre, el desembre farà que sóc la cap de colla. Uh -huh. I a la colla, quan vas començar a formar-ne part? Si us... Has ficat una cara, ara, <laughs> fa, fa, uns quants anys, ja, 14 anys. Fa 14, 14, anys. anys. Devia ser petita, llavors. Vaig entrar quan tenia 9 anys a la colla. Anys? Sí, sí. Això és que vas entrar de la mà de pares, parents... Del marit de mi mare, a l'Ajuntar-se, ell formava part de la colla des dels seus inicis i llavors, com que ell formava part de la colla, vaig entrar a la colla a través d'aquí i ja no l'he deixat. Uh -huh. Quins records tens d'aquella primera etapa? Allò, els primers moments de començar a formar part i de les cercaviles amb, amb els gegants? Doncs, per un costat, molta felicitat, perquè m'ho passava molt bé i era molt divertit. Per l'altre, recordo que les noies que eren més joves, que encara no teníem l'edat o l'alçada suficient per agafar el banet, teníem com allò, aquell cuc a la panxa de vull créixer i vull poder arribar a portar el benet, no? Anaves amb la colla i tal, però encara no tenies l'alçada per aixecar cap dels gegantons. Llavors era això, no? Volies, però encara no podies i, bueno, feies altres coses. Mm -hmm. Per tant, dedueixo que de petit a ara es disfruta de maneres diferents. Sí, canvia molt. El... Me'n recordo que fins i tot ens arribàvem a brellar per poder agafar el gegantó. I ara, per exemple, és allò de ostres, ja no et bralles, no? Veus els petits que els passa això amb el gegantó, que es brallen, mm. i ho veus diferent i dius que petita, no? Que era, que aquí sí. veia tonteries i al final l'acabes portant igual que els altres. Això és la impaciència de quan ets petit. Que tens sí, gran, quan gran. ets gran, ja, com que fa tants anys que el portes, ja no hi ha potser aquella ansietat per portar-los. Mm -hmm. En guany, expliquem-ho bé, celebreu 25 anys, però celebreu 25 anys de la colla. Exacte, de la colla dels geganters de la Garriga. Els gegants no, els gegants són molt més antics, de fet es van comprar fa molts anys a Vilanova i la Geltrú. Vull dir, no són uns gegants un gegant construïts per la Garriga, sinó que és que el capellà de la Garriga els compra per corpus. Vull dir, els 25 anys són de la colla de gegants, des de que els recuperen, i es forma una colla per portar-los. Uh -huh. Llavors, el, els gegants són dels anys 30, 40... És que més o menys... Crec que hi ha una xuleta per aquí que abans sí. he pogut eh, donar-li un cop d'ull. I, I tenen molts anys, els gegants, en aquest sentit. Són del 1940, que... Ja t'he dit, eh? 74 anys. 74 anys tenen, tot i que els que surten avui en dia a la cerca Vilas... no són els originals. El Sarandaka, que està aquí a prop, va fer una reconstrucció dels gegants i els va fer amb fibra de vidre i tot això, perquè amb cartó-pedra, com eren originaris, pesaven massa i no era viable a portar-los. Mm -hmm. Us pensàveu més ràpid? Les rotacions havien d'anar més de pressa. Suposo que sí, jo encara no hi era, a la, a la colla, però suposo que sí, es van modernitzar. De fet, la majoria de colles de Catalunya han acabat modernitzant els gegants, perquè si no són gegants que pesen 190 quilos, que Casem. és una barbaritat. Aquestes són imatges d'una de les vostres cercaviles, una de tantes que, que feu al, al cap de l'any, en aquest cas, a, a la vostra vila natal és la celebració dels 25 anys. Com l'heu començat a celebrar, aquest aniversari? Doncs l'hem començat celebrant amb una exposició, a la sala d'exposicions que hi ha a la Garriga, que la vam inaugurar divendres, i serà fins aquest divendres, on hi ha una petita mostra de tots els records d'aquests 25 anys, perquè el món geganter, quan tu vas a una trobada, et donen un obsequi, que és un record, i quan ells venen a la teva, tu els hi dones el teu obsequi. Llavors hem fet una petita mostra dels més peculiars, originals, i hem començat així i diguéssim que la festa grossa, com sempre, és la setmana abans de Corpus i començarem dissabte amb un correfoc i un correaigua. Després, la novetat d'aquest any és que fem un concert pels joves, que hi toca un grup local que són els Slap i després venen un grup que es diu Trast. Tot això també Tot per... Tot això el dissabte? Sí, el en dissabte en tinc a la nit. Entenc una part al matí i el concert al vespre. No, el correfoc i el, el correaigua també a la nit. A... Dissabte és només a la nit. Uh -huh. I després, diumenge, és la trobada de gegants en si, la que cada any hem anat realitzant, que es fa al matí i migdia. Aquest any venen colles convidades d'altres llocs, no sé, amb més quantitat que en ocasions habituals? Sí, hem intentat, de moment, venen unes 20 colles. Volíem arribar a les 25, però no ha sigut possible, era massa difícil. Em van comentar, eh, m'han comentat en aquest mateix programa altres colles geganteres, que això de quadrar el calendari treballes d'un any per l'altre, que, que és complicat a vegades. Costa molt perquè sempre vas un any vista, no? Vull dir, diguéssim que al setembre comencem a preparar el calendari del 2015, per exemple, però sempre hi ha problemes perquè a vegades alguna colla et truca i et diu mira, que ens ha sortit no sé què, no podem venir, i has d'anar trucant a totes les colles que et diguin que sí, que no, i costa una mica, la veritat. Uh -huh. Però és això, no estem contents d'haver aconseguit 20 colles, més al moment que estem, que no som molta gent. Llavors, aquestes colles les has de tornar, o sigui, hem d'anar a 20 llocs durant aquest any, que també és una feinada. I venen gegants, per exemple, des de la Catalunya Nord o de diferents racons de Catalunya. Uh -huh. Quantes persones sou? Ara ho deies més o menys. A veure, el no? Oscila bastant. Sí, oscila, depèn de la trobada i el que la gent té que fer aquell cap de setmana, perquè cadascú té una agenda molt apretada. El tema no és tant el nombre de gent que ets a la colla, sinó el nombre de portadors. És una mica diferent que els castellers, sí que tothom té un paper potser molt clau, no? Però si no fan pinya o són a les oixins. Els geganters hi ha la gent de la colla, que encantats que siguin, que ens els estimem molt, i després hi ha els músics i després els portadors de gent de la colla, no està malament, som 15, 20, està bé. El problema són els portadors, que n'hi ha molt pocs, perquè són els que porten els gegants, mm. per un tema d'edat, perquè s'han anat fent grans problemes bueno, d'esquena i tal, i clar... Són portadors ja amb 60 anys, que bueno... Pues... Així que hauríem d'aprofitar per fer una crida a la gent que tingui ganes de portar un gegant, que, que, que tenim sí. una casa aquí, la colla gegantera de la Garriga, que estaria encantada de rebre... Ho rebrem proses. amb els braços oberts, si sou de la garriga o dels voltants perquè de fet el 90% de la gent de la colla no som de la garriga. Uh -huh. Aquestes imatges que ara mateix us estem mostrant Les hem agafat de YouTube de, em sembla un dels vostres companys o, o un dels assistents de públic en aquest cas és de la celebració dels pinatons. Sí de fet del cap de setmana passat o fa dos cops de setmana. Uh -huh les imatges eh, són d'una qualitat més baixa perquè, com dèiem, estan extretes de, de YouTube, però tot i així eh, serveixen per il·lustrar una de les danses, una de les tantes danses que la colla realitza al cap de l'any. Aquí eh, la vau fer, aquesta és la més recent de totes. Amb, amb sí. motiu de per què era? Era també dintre de l'aniversari o es barrejaven no, altres temes? Era, era l'aniversari de l'escola Els Pinatons, que ens van demanar si podíem participar en la seva festa, i vam dir que sí que cap problema. De fet, sempre que hi ha alguna cosa a la Garriga i per temes de gent i de gent podem anar-hi i participem sense cap problema. A més a més, els músics anem a assajar a l'escola dels Pinatons, en el seu gimnàs, ens els cedeixen i que menys que agrair-los i participar en la seva festa. Ara seguim parlant de, de més coses de la colla gegantera de la Garriga, però parem un segon per recuperar una de les informacions elaborades per, per Vallès Oriental Televisió sobre una de les activitats de la Colla Gegantera, la seva trobada, la que es fa habitualment, que ara fareu la dels 25 anys, doncs veiem com va ser la trobada dels 24 anys de l'any passat, que va caure pels vols de maig. Un total d'11 colles d'arreu dels països catalans han acompanyat els geganters de la Garriga en la seva 24ena trobada aquest diumenge. És la cita anual que fa la colla coincidint amb Corpus. Els geganters de la Garriga celebren poder seguir sortint, tot i les dificultats que passen seguim vius, tot i que estem passant un mal moment a la colla, ens falten portadors, però bueno, portem 24 anys al carrer i que podem continuar, i és tota una celebració perquè hi ha moltes colles que estan desapareixent. Tothom que vulgui disfrutar dels gegants, que tingui fills que li agraden, que a ell li agrada, que no costa gens portar-los, que jo fins i tot els puc portar, no pesen tant, tenim sort que els nostres no pesen gaire, i és venir un dia i ja ets de la colla, vull dir, no has de fer res, només venir i tenir ganes de passar-t'ho bé. Ara la colla de la Garriga té entre 20 i 25 membres, que acompanyen en Magí, la Xixilona i els gegantons Benet i Bardet. Gegants, gegantons i capgrossos han anat sortint del punt de la plantada a la plaça del Silenci per dirigir-se en cerca vila fins a la plaça de l'Església. El tema dels portadors ja l'arrossegàvem de l'any passat, es manté encara aquest any. Eh? Sí, Això es manté. M'has fet gràcia, eh, que tu mateixa els pots aixecar, no, no és tan difícil, vols dir. No, no, vull dir, jo els he portat, el que passa és que tinc problemes de genoll, llavors no els agafo tan sovint com m'agradaria els grossos, que pesen 33 quilos, però el petit l'he estat portant durant molts anys, vull dir, de fet, és el que més m'estimo, perquè és el que sempre he portat. Perquè per fer-nos una idea, què, què es necessita per portar un gegant? Um, no sé, característiques físiques o durant quant de temps s'ha de portar per, per fer com a mínim una, una, una porta, un fer de portador dignament? Doncs, molt fàcil, o sigui, entrar dintre el gegant, col·locar-te el cavallet i aixecar-te. És que sembla que hagis de necessitar bastant equilibri. Vist des de fora, eh? Que dius, és yeah. es que en qualsevol moment això se'n anirà endavant o se'n anirà endarrere. La veritat és que la gent se t'acosta, estàs a una trobada així i si algú vol provar, li dius les quatre indicacions que simplement et posa a sota, col·loques bé el cap, cada persona té el seu equilibri, té una constitució física diferent. Per tant, jo potser poso el cap al mig, però a un altre li va millor posar-lo una mica més endavant. El cavallet mm. és de fusta i té uns coixins gruixuts. Llavors poses els coixins sobre els ombros, sobre el cap, mm. i tu mateix ja t'ho notes, però estan equilibrats, els gegants. No és com ara agafar una persona i posar-t'ho aquí sobre, no, no té res a veure perquè el gegant ja té una estabilitat. Mm -hmm. Formes de contactar amb la colla, quines són? Teniu Facebook o teniu... Com, com funcioneu? Tenim Facebook, tenim mail, també... I llavors, principalment, la gent se t'acosta quan et veu al carrer. Vull dir, la gent que ha anat vinguent és per això, o per... algun amic que li vas insistint, va, vine, que t'ho passaràs bé, i acaben entrant a la colla. I sortides al llarg de l'any, n'arribeu a realitzar bastantes, d'entrada? M'has dit que no, amb 20 que no heu convidat, 20 assegurades que haureu de fer. Sí. Eh, també va depèn dels anys, de com està la colla, vull dir... Jo recordo moments molt bons de la colla que m'hi hem arribat a fer moltíssimes més ara és això, i n'has vint, tot i que, per exemple, el gener, febrer i març no en vam tenir cap, i potser el setembre en tenim una cada cap de setmana. Però no és que estiguis obligat a anar a totes, sinó que cadascú hi va segons la gent que pot. Per exemple, el juliol n'hi haurà una que jo no podré anar, però bueno... Cadascú uh -huh. va a les que pot. Uh -huh. Més imatges de, de la colla. Aquestes us les mostràvem a l'inici del programa en una jornada on també participaven altres entitats culturals de, del poble. Escoltàvem la notícia dels noms dels gegants. Uh... Magí i Xixilona, m'has d'explicar si saps d'on surten aquests noms. A veure, el, el nom del petitó, del gegantó, el Benet, el tot i que ara en tenim un de més petit encara, que és el Garric. Aquest, encara, aquest, és, aquest no l'he vist? Bueno, de fet, és que hi ha més gegants dels que normalment sortim. Tenim un gegant de foc, un gegantó de foc, que és el Garric, que mm -hmm. és un drac, que mm -hmm. va sortir en, durant una època a la colla, que es va intentar pues, suplir una mica el tema del foc i tal, que no hi havia cap element a la Garriga tot i que va sortir dos anys, perquè costa molt de mantenir-lo, perquè el vestit ha de ser especial i això, i va sortir també l'any passat el correfoc que vam fer. Després tenim un gegantó petit pels nens de 4 5 anys, que no l'hem batejat oficialment, però se li ha quedat a la colla així el nom de Verdet, perquè és com un marcian obert, llavors, el nom de Verdet. El sotàvem ah. també el nom a la mala notícia. <laughs> I el Benet és el nom que sí que es va implicar a tot el poble, que fa, em sembla que va ser el 92, es va fer una votació popular i es van deixar triar els nens de les escoles i la gent de la població entre tres noms. I el nom que va guanyar, la votació popular, va ser el nom del Benet. Uh -huh. Que aquell dia, al seu bateig, pues, es va fer un Benet a mida real de xocolata amb partagues de la Garriga, va ser una festa de tots els ciutadans de la Garriga, que és el que són els gegants, de tots. M'aposto que no devia quedar res de l'estàtua de xocolata aquesta. No, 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 no queda res. <laughs> I després, els grans, els noms ja els hi venia donat per... Quan es va crear la colla es van elegir els noms Xixilona perquè la filla de Guifré, el Pilós, està, està enterrada a la Garriga i es deia Xixilona, per tant té el nom de la filla Guifré, el Pilós. I el nom de Magí, Malló, parlant amb la gent de la colla de porta, des dels inicis ningú sap ben bé d'on ve el nom. Vull dir, es va triar aquell nom com es podia haver triat algun altre. Mm -hmm. És curiós, eh? Per això l'etimologia de cadascun. Són molt diversos els orígens de cadascun dels noms. Sí, també mostra una mica no, l'evolució dels gegants dintre el poble, no? A l'inici, quan els va comprar el rector, doncs va triar els noms i quan ja es va fer una colla de tot el poble, doncs es va triar entre tots els ciutadans. Una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció és que els gegants acostumen a anar a vestits iguals. No, no, no se'ls intenta de tant en tant canviar la vestimenta? Eh? Sí, però pensa no és com nosaltres, que podem anar a la botiga del poble no? i comprem la roba. No hi ha una botiga de vestits de gegants. Però pensem-hi. <laughs> si pensem sinó, no, si no que t'ho fa una modista, normalment ens va fer una modista de la colla o amb l'ajuda de modistes del poble. Sí que se'ls ha canviat a la geganta, se li ha canviat el vestit. Em sembla que un cop, que va ser un gran canvi de vestit, portava abans un de rosa, i va ser una gran modernització, el vestit que porta ara. Però és això, val molts diners. I sí. pels pressupostos que tens no et pots permetre canviar-lo cada 10 anys, no. Han de passar més anys per poder-los canviar, els vestits. Mm. El que sí que abans es canviava més sovint era el pantinat de la geganta que es portava la perruqueria. Però... Això sí que seria digne de veure, eh, amb el cap. Sí, de fet, hi ha fotos... bueno, li rentaven, com si, bueno, com si fos una persona, però amb geganta però el problema és que també les perruques es van desgastant i també valen molts diners. I llavors ara ja porta uns quants anys amb el mateix look, però com que li aguanta i li queda molt bé, li mantenim. Ostres, per això sí que vull fer una crida, si us plau, perruquers, perruqueres de la Garriga, que algú faci un nou pentinat a la geganta, perquè el, el Magí no, no se'l pot pentinar. O... El Magí potser és el que ho necessitaria més, és perquè és el que té el cabell, comença a tenir rastes, nosaltres en broma ho diem, no està no tan malament, però clar, de passejar, pels pobles, ciutats, els arbres, toques, i bueno, uh -huh. som el cabell sant bruta. Uh -huh. El que el té millor és el venet, que fa l'any passat li vam canviar la perruca, va ser la inversió uh -huh. important que vam fer la colla, i el Benet és el que porta perruca nova. Uh -huh. Perquè la propera sortida que tindreu un cop hagi passat aquests actes d'aniversari, quina serà? Corpus. Sempre, corpus. sempre ho tenim enganxat, allò, sense poder descansar, anem de la nostra trobada a Corpus. Uh -huh per corpus, eh, sortida habitual, eh, és a dir, res eh, extraordinari? No, sempre fem, bueno, els geganters fem la catifa al matí, com tota la resta dels bilatans de la Garriga, fem la catifa, i a la tarda sortim a la processó. Fem la processó i llavors cada dos anys ballem a dintre l'Ajuntament, i aquest any ha coincidit, ens toca, pels, bueno, ens toca ballar a dintre l'Ajuntament i fem els 25 anys, per tant, ja quedarà tot bonic. Aquí tenim més imatges, ara no es veuen els gegants, han sortit ara als inicis, però em serveixen per explicar que és que participeu en moltes de les activitats que es fan al poble. Uh, aquestes ara no recordo exactament de quin moment són, però esteu allà sempre. Uh, hi ha la trobada de... Allà hi ha els gegants, la festa major, allà hi ha els gegants, corpus, que ara deia, allà hi ha els gegants. Dios sempre hem intentat ser una entitat del poble i i de fet ara potser ha disminuït una mica perquè a vegades no hi podem anar tot però sempre intentem anar al màxim de coses quan ens demanen la col·laboració i som. De fet els gegants han sortit des de les carrosses dels Reis Max, també han tingut la seva carrossa en alguns anys que l'Ajuntament ho ha sol·licitat i també una de les festes que ens agradava molt participar i fa uns anys que vam deixar de participar era amb el Carnestoltes, de fet, suposo que algunes colles... Teniu com a assignatura pendent, eh, aquest retorn. Bé, bueno, jo crec que hi ja ha quedat aparcada, però crec que colles de les que es disfressaven mm. estan contents perquè ja no els hi prenem els premis. <laughs> Està bé. Ah. Però normalment la veritat és que era, clar, era molt espectacular, perquè hi ha fotos i i això es pot buscar. Les podem veure per, per l'exposició, no? Imagino, algunes d'aquestes. A l'exposició no estan penjades, però sí que hi són al Facebook i estan en arxius perquè, per exemple, els gegants s'han doncs, disfressat de monjo i capellà, del molino, d'egipsis... Clar, és un gegant de 3 metres disfressat tot i 20 o 30 persones també disfressades igual, cridava molt l'atenció. Montserrat, hem d'anar acabant l'entrevista, però m'agradaria acabar recordant les dates, les activitats que fareu ara per celebrar aquests 25 anys de la, de la colla gegantera. M'ho resumeixes? Sí, el 14 de juny, que és dissabte, comencem amb un corraigua a les 9, Ai, perdó, correfoc a, a les 9, a dos quarts de 10 al Corre Aigua, comença el correfoc a, a la plaça de l'Església i acaba a la de Can Dax, llavors doncs el Corre Aigua és a la de Can i després a la plaça del Silenci tenim el concert a les 11, amb eslap i trast, i el diumenge 15, a les 10 comença la plantada de gegants al primer tram del passeig, i a dos quarts de 12 comença la cerca Vila, que acabarà, com sempre, a la plaça de l'Ajuntament. Uh -huh. I si a algú li queda algun dubte, que torni a mirar Facebook, que, que allà podran tornar a contactar-hi. Montserrat, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí, i moltes felicitats per la part que et toca per aquest aniversari. Moltes gràcies. I ara, ja deia, els gegants acaben ballant a la plaça de l'Ajuntament, i nosaltres aquesta entrevista l'acabarem igual. Veiem com ballen a la plaça de l'Ajuntament, cortesia també d'uns companys seus que els agrada difondre les activitats de la colla per YouTube. <t 'n 'hi> I'm to know. Tot un nom de confiança també en carns per a la barbacoa. Arteriu patrocina el programa Territori.